A pista 0. Preparats, Gara, Erinka, Suki, Sakai i Xena. Mini és a la tarda, la setmana. Dissabte. Mini és a la tarda. I mini, perquè hi ha més estàndards que mini. No tots, perquè hi ha minis que m'han de matar. Bueno, ja, perquè hi ha gent que m'ha dit que no podia per treballar o el que sigui. No, jo no treballo, treballo d'aquest finde. Perquè l'altre Judit, la nostra veterinària, l'altre Judit. Sí, al dematí treballa, llavors, clar, ella va amb un estàndard, però jo vinc a la tarda. Sí, no treballo. Sí, si hi ha algú que tingui algun problema laboral o del que sigui, doncs que ho digui i el posem a la tarda i ja està. I el diumenge, com arriben els 8. Els que vinguin el dissabte, ja us dirà algun Carles, perquè tenim un problema d'entrar els cotxes a dintre. Molt bé. I de fet, un temps de 41-67, cap falta, cap reposada. Perquè ara han tancat i no s'han entrat els cotxes a dintre el dissabte.